Em sorprèn que siguin escoltats, que de sobte donin un puntàs. No sé si algú ho està manipulant o si realment a moltes orelles estan arribant. No voldria que això provoqués un baneig en aquest compte. Se suposa que tots han estat escodrinyats per l'oïda infame del magnat vermell, però mai sé què puc esperar. I a més, he de protegir la meva exclusivitat. No voldria que algun espavilat s'aprofités del que jo escric. No ho sé, se'm fa estrany, però potser a algú li arribi el meu tribut. Paraules destinades a l'oblit, que ploren perquè les teves orelles no van escoltar el que guardava dins del meu ésser i en la meva ànima. I bé, tu estàs molt acostumat a veure tots aquests números ballant. La fama no t'és desconeguda. Pregunto si et vas créixer en allò que senties. Com haurà afectat el teu ego el que tanta gent escolti el teu so? I ara penso, maleït sigui això, has seduït les teves noies fent servir la teva música?